Must remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. També. Sento una atracció misteriosa per la pintura de Van Gogh. Per què deu ser? L'únic que puc dir-te és que era un gran pintor. Era un magnífic pintor que es va tallar l'orella per la dona que estimava. Això és el que hauries de fer per conquistar una dona. Però hauria d'agradar molt. És un quadre fantàstic, eh? Sí que ho és. A tu què et suggereix? Jo crec que expressa la part negativa de l'univers, les coses inexplicables, el buit de l'existència, el no res, la dolenteria de l'home condemnat, la fi sense fi. És una flamarada dins l'espai, la desesperació, la degradació, la humiliació. I dins la força permanent, el com. Què fas dissabte a la nit? Suïcidar-me. I divendres? Els homes que conec. Tu ets l'únic que m'interessa. Això diu molt a favor teu, nena. Perdona que em comporti com una nena petita, però és que no ho puc evitar. Feia massa temps que ho volia fer. Ja ho sabia, però no podem, petit. Ens és prohibit. Necessito el teu cos, el teu esperit, el teu nas, les teves ulleres. Per on vols començar? Altra sortida. Amb permís! Àlex, què fas que t'has tornat boig? No em toquis! Mercè, amor! Àlex, que sóc una dona casada! Auxili! Però a mida que s'anés engrescant, aixecaria el genoll. Ara digue-li que té els ulls més irresistibles que mai existits. Els teus ulls, els ulls, tens més ulls que cap altra persona. Què? Tremola la mà? Ah, sí, em tremola. Per què ets tan a prop? Què dius? Digue-li això. Em tremola perquè tu i jo som a prop, perquè aquí està a l'altre, perquè estem a prop. Dius unes coses més curioses, Àlex. Digue-li que has conegut una pila de dones, però cap tan especial com ella. No s'ho creurà. He conegut una pila de dones, però no sé, tu ets especial, ets diferent. Ho dius seriosament? Que suau que m'adoro. Ara passa-li el braçalet per l'espatlla i te l'acostes. No puc. Endavant! No m'atreveixo. Ara estigues a punt de tot pas de i actua exactament com et dic. Et vaig dir que deixessis en pau el meu exmarit. Bé, me'n vaig a fregir els bistecs. Mercè, els teus ulls són tan bonics com dos enormes bistecs. Mercè, estic enamorat de tu. Ai, perdona, no, que sóc tan barruera. Ai, et donaré 6 euros. No, Àlex. Que estaves enamorat de mi, oi? Mercè, jo. Per cert, en qui pensaves abans quan estàvem junts? Amb l'Andrea. Quin André? L'Andrea Gassi. El jugador de tenis. Sí. Ah, i per això cridaves pilota fora. Ara de trencar i no puc. No és gaire difícil, ara. Mira. Mira com mira, sempre. Sí, amor. S'ha acabat. Què? Això no està. Acabat?
Això mateix, llestos, cap. I estan sentint, oi? Això. I si jo m'hi nego? No em trauràs res de res. I amb això? Deixa-me. No necessitaràs aquesta idea. Per què ha d'acabar abans de que comenci, digues? Per què? Curiosament, ho fas per facilitar les coses. T'ho dic perquè ho sento així. Tots dos sabem que tornaràs amb Antoni. Tu ets qui li dona la força necessària per continuar lluitant. Si perds l'avió que va cap a Madrid, et sabrà greu i ho lamentaràs. Avui potser no, demà tampoc, però sí més aviat del que et puguis pensar i per tota la vida. Tu et dius Àlex Puig? Sí, per què? No deu ser l'Àlex Puig que escriu a Càmera d'Acció? Sí, sóc jo. Hòstia, quina casualitat! Precisament estic estudiant a la Facultat de Ciències de la Informació i m'estic basant en els teus articles per fer la meva tesi de fi de curs. Vaja! L'article que vas escriure de fotogrames sobre Casablanca em va entusiasmar. És la meva pel·lícula preferida. Sí, també és la meva. El Humphrey Bogart és que em torna... Bueno, no crec que hi hagi mai més cap actor com tu. El més important és el talent en què va crear el personatge dur i solitari. Tot un tio amb boca. Gràcies,